Rivera té un minut. Sí, gràcies, president. Primer per una aclaració personal. Crec que no, no m'ha entès o no em vol entendre, consellera. Jo aplaudeixo, i ho torno a dir, aplaudeixo el que fan el senyor Mas, el senyor Montí i d'altres. El que critico és el que fan quan se senten a la cadira de president de la Generalitat. I aplaudeixo el que fan com a pares. Per tant, no li doni vostè la volta a la truita. Jo vull el mateix... El mateix però a l'escola pública. És tan legítim, no voler-ho com voler-ho. I segon, vostè quan va començar aquí, me'n recordo que vostè estava portaveu a l'oposició llavors, consellera, un dia jo vaig dir que a mi m'han donat classes de castellà, de llengua castellana, en català, com a llengua vehicular. I vostè em va comentar, diu, home, a mi també m'ha tocat viure anys on ho havia de fer tot en castellà. I li vaig dir, consellera, i ho repeteixo avui aquí. Sí, però vostè va viure en dictadura i jo visc en democràcia. I els que vivim en democràcia tenim drets i deures constitucionals i estatutaris i no depèn de la voluntat de cap senyor ni de cap governant. Depèn de la Constitució i de l'Estatut. Gràcies. Gràcies, senyor Rivera.